Molt bon dia, amics. Benvinguts, un dia més, a la nostra Biblioteca de la Història. Una Biblioteca de la Història, que és d'aquí, Curiositats TV, us expliquem la història de la nostra humanitat. I avui parlarem d'una altra vegada d'un altre assassí, de Josep Wenger, que vam parlar fa dos o tres dies, però no parlarem d'ell. Parlarem dels hòbits, que eren uns jueus romanesos, que eren nans, eren set nans i una família que van arribar a ser, entre verdaders i postissos, quasi vint-i-dos. Entendreu per què dic això. I us explicarem aquí, en aquest vídeo, a la nostra biblioteca, els nans de Outreach. Endavant, vídeo! L'altre dia a la nostra Biblioteca de la Història, els vam parlar sobre Josef Mengele i les seves atrocitats amb persones al camp de concentració nazi d'Ausbridge. Però aquesta història que ens reservem per aquesta ocasió segurament encoixirà els seus cors i les papires gustatives de la història faran que gaudeixin amb aquest reportatge. Per començar, farem que la nostra bemolguda màquina del temps retrocedeixi fins a 1868, concretament a Rochabela, un poble de Romania d'aquella època, concretament a Pensilvània. Amb aquella data i lloc va néixer el nostre personatge, anomenat Simon Eric Ovich. Simon, amb aquella Romania, era un important artista molt conegut pel seu nanisme i participava activament en teatres i noces dels seus conciutadans per amenitzar així les seves festes. Aquest personatge va tindre un total ni més ni menys de deu fills, això sí, de dos matrimonis diferents, amb les seves dues primeres filles, que van ser Rosica, que va néixer el 1886 i va morir el 1984, Francisca, nascuda l'any 1889 i que va morir l'any 1980. Aquestes dues filles van ser fruit del seu matrimoni amb Brana Golg, i la que, a diferència de Simon, tenien tots un tallatge totalment normal. Ja, amb la seva segona esposa, també d'una alçada normal, i la que tenia el nom de Batia Berta Huch, va tindre vuit fills més. Abraham, que era un nan, igual que el seu pare, i que va néixer el 1903 i va morir el 1972. Frieda, una altra nana, igual que el seu pare i germà, nascuda el 1900... 5 i morta en 1975. Sara, de talla normal com la seva mare, nascuda el 1907 i morta el 1993. Mickey també era un nan, com el seu pare, i va néixer el 1909 i va morir el 1972. Lea, de talla normal, nascuda el 1911 i amb data de defunció de 1987. Després va vindre Elizabeth, també nascuda en 1914 i morta en 1992. Ària, que també era de talla normal, va néixer en 1917 i la seva fetge de defunció va ser el 1944. I finalment la seva última filla, anomenada Pirosca, també coneguda com a Perla, de talla nana, petitona, que va néixer el 1921 i va morir el 2001. Aquesta família va ser mundialment coneguda com la família Orbitz, pel segon cognom del seu progenitor. Recordarem que els nans Orbitz sofrien la malaltia que té el nom pseudocondoplàcia i és un dels tipus d'ananisme provocat per un gen a les proteïnes, normalment a la proteïna oligomètrica de la matriu del cartílac. Però perquè ens fem una idea, l'alçada mínima d'una persona amb nanisme oscil·la des dels 80 fins als 120 centímetres aproximadament. Aquesta família va aconseguir això, sí, convertir aquest problema genètic en una manera de guanyar-se la vida, creant la companyia teatral Le Trope Lilliput. Però per desgràcia, aquesta terrible Segona Guerra Mundial va canviar per sempre les seves vides. Recordem que al començar la Segona Guerra Mundial, Romania era un estat neutre, a aquesta guerra, però les pressions de la Unió Soviètica i el seu ultimàtum en data del 28 de juny de 1940, que eren per reafirmar el pacte de no agressió signat entre Ribbentrop i Molotov, aquestes pressions soviètiques van fer que Romania deixés en mans dels russos dos importants esclavaments, Bessaràbia i Bokovina. Arran d'això, el llavors rei Carol II va acabar abdicant l'any 1940. Aquesta abdicació del monarca va acabar donant poder governamental a l'anomenat Estat Legionari Nacional i que en aquells dies estava dirigit pel general Antonescu, juntament amb una milícia extremista antisemita que s'acondaven tots i cadascun dels seus moviments i decisions. Antonescu va haver d'aguantar un fort cop d'estat de la Guàrdia de la Ferro i com que no va prosperar, Antonescu va establir una dictadura a Romania i va acabar aliança amb l'Alemanya nazi d'Adolf Hitler a l'any 1941. En aquesta aliança feixista recuperen la nostra família de nans, que com entra 280.000 i 380.000 joveus i uns 11.000 gitanos romanesos, com també milers de persones amb problemes congènits, van ser capturats pel govern d'Antonescu i lliurats als nazis per deportar-los als camps de concentració com el d'Auschwitz. Una vegada a Auschwitz, els Sobbits van tenir una sort tremenda perquè era gairebé impossible que sobrevisquessin a l'holocaust nazi per la llei anomenada Aktion T4. Aquesta llei anomenada Actium T4 formava part d'un programa d'aniquilació a través de l'eutanàsia ja siguin cambres de gas o químicament de tot aquell que tingués qualsevol mena de discapacitat, ja fos física o mental. Si a més sumem que els sòrbits eren també jueus, tenien tots els números per ser exterminats però la seva arribada al camp de concentració el 19 de maig de 1944 a través dels famosos vagons de la CSS, un al comandament en veure'ls i veure que a la mateixa família hi havia nans i gent de tallatge normal en comptes de dirigir-los a les cambres de gas com tenia ordenat, aquest va fer cridar a Joseph Mengel perquè creia que l'obsessió del metge pels seus experiments li podia interessar aquesta tan rara família de nans. La dada més curiosa és que quan els veïns del poble d'Orwich van veure que salvaven la vida, es van acostar als guàrdies dient que també eren família i els Orwich, més enllà de desmentir-ho, van assentar amb el cap per salvar la vida dels seus congèneres, arribant a un total de 22 membres entre família veritable i postissa. Però el més esborrinador va ser el crit que va fer Mengel quan va exclamar i va veure amb aquesta família, dient «Fantàstic! Ja tinc experiments per 15 o 20 anys més!». Mengel es va tornar boig, buscant i descobrint les causes biològiques del negiment de nans i demostrava intentar amb els seus experiments explicar al món que la teoria racial nazi segons la qual la raça jueva al llarg de la seva existència durant mil·lennis havia convertit a molts de jueus en nans i malalts mentals. Les tortures de Mengel sobre la família Orbitz no van cessar ni un instant. Se'ls feien proves renals per buscar sífilis, hepatitis o tifus. Se'ls va aspirar mèdula òssea. Se'ls hi van arrencar dents a viu, completament sanes. I es van fer estudis genològics i psiquiàtrics, a més d'arrencar-li amb vida les pestanyes. Però malgrat que totes aquestes tortures, els Orbitz sabrien que mentre duressin les proves de Mengel, aquests es mantindrien vida no era la primera vida que salvava Mengel per als seus propòsits. Va haver-hi el cas d'algun músic i fins i tot un jugador d'escaig que el despertava a l'hora que fos perquè ell li venia de gust jugant a partir d'escaig. El moment més dolent per a Sorbich va ser quan per error va ser emportats a la càmera de gas. Fins i tot, algun d'ells allà dintre es va desmallar per a la letal dutxa, però llavors un enfadat Mengel va obrir la porta i a crits contra els oficials nazis va dir «On estan els meus putos nans?». Seguidament, la família va ser treta i algun d'ells es va tindre que reanimar fins a tornar-los a la vida, però la resta de jueus de la càmera van ser, normalment això sí, gasseixats, després que Mengel tragués d'allí, com ell els anomenava, les seves peculiars rates de laboratori. Els experiments que van sofrir des de llavors els Sorbich van ser esbarronadors, amb encegar la seva vista durant dies en substàncies químiques injectant-los aigua freda i calenta a cada oïda, però el més cruel que les dones sense marit van ser obligades a practicar sexe amb els seus germans, que eren nans, per a saber quina classe de criatura sortiria de la seva relació. Qui ho va passar pitjor, això sí, amb aquests experiments va ser el petit Simon, que només amb 18 mesos i el no tenir venes definides li van treure sang des de les orelles i de la punta dels seus dits. Al temps d'estar amb aquest camp de concentració, aquesta família va veure com arribaven altres famílies de nans amb aquest camp d'Austrich, però no tenien el principal interès de Mengel i no van tenir ells la misma sort que van tenir a aquesta família de nans de Sowich, perquè aquests van ser gassejats i torturats fins a la mort, per després bullir els cadàvers i extraure així els tendons i la pell i carn dels ossos per poder exhibir entre els oficials en convencions o reunions els escalets d'aquests nous nans assassinats. Però per fi, el 27 de gener de 1945, quan l'exèrcit rus va arribar al camp d'Aulbridge, tots els sorbits continuaven estranyament vius. Els sorbits van ser alliberats en terra russa i una vegada lliures van caminar més de set mesos fins a arribar a la que era la seva antiga casa a Romania. Però a l'arribar allà i veure la seva casa destruïda i saqueixada, els set germans van emigrar fins a Bèlgica i més tard a Israel per establir-se finalment a Haifa, i el maig de 1949 van seguir amb la seva carrera teatral com l'havien començat amb el nom de Lilliput Troop fins que van decidir retirar-se a l'any 1955 i dedicar-se al món del cinema, comprant i adquirint així una petita sala d'aquest poble. Una nova història al·lucinant, que des d'aquí la nostra benvolguda Biblioteca de la Història us hem volgut explicar i compartir amb tots vosaltres la història de Simon, la història del Sovich, la història d'aquests germans nans que van salvar la vida per un Josep Mengel que l'únic que li interessava era saber per què els jueus es tornaven nans només pel fet de ser jueus. Jo pues he vist Josep Mengel, en el qual ja hem parlat, fa dos programes aquí, un personatge que mai hauria d'haver existit, un personatge que va portar aquesta família de nans romanesos a les últimes conseqüències de la tortura, quasi provocant-los la mort. I el més curiós, que quan van estar a punt de morir a la càmera de gas, enfadat, es va treure d'allà perquè, segons ell, eren les seves rates de laboratori. Un nans en qual Josep Menger va tirar líquid als ulls, el va deixar secs, els hi tirava aigua calenta, aigua freda a les orelles, els obligava a parellar-se entre ells per saber quin, que classe de criatura sortia entre dos germans. Bueno, absurd, absurd, aquest nazisme en el qual altres nans no van tindre la mateixa sort i quan em va arribar a camp de concentració van ser bullits per arrencar la seva carn, la seva pell i els seus nervis per exhibir els ossos a les convencions nazis. Increïble aquesta història que us hem mostrat aquí des de la nostra biblioteca. Fica els pèls de punta i fa que l'ànima i les papilles gustatives de l'horror i de la història floreixin i facin que pensar per què aquesta holocaust que va provocar el nazisme a tot el món. I així us ho hem explicat des de la nostra biblioteca de la història, humildament, un servidor David Flor, i ara, com sempre us dic, fins la setmana que ve, i us estimo, amics. <fixi> Curiositats bé, vol presentar-vos els llibres del programa La Biblioteca de la Història. Teniu set capítols d'aquest meravellós programa, tots ells detallats en set llibres que us faran gaudir de les vostres pupil·les gustatives de la història disfrutant pàgina a pàgina i capítol a capítol aquest programa. Els podeu trobar a la plataforma d'Amazon.